aquest pobre home que el deixem aquí abandonat. Sí, això mateix. Carrito de l'helao. Fins al setembre! Després de 3 vols i més de 48 hores de viatge, arribaria a Cajamarca, l'inici de la Perú Great Divide. Semblava impossible, però aquell somni de creuar Perú en bicicleta ja era una realitat. Després d'uns petits tràmits a Cajamarca, arrencava la Perú Great Divide. I ho feia amb el convenciment de que tot aniria bé, malgrat en la vida m'havia aventurat en una cosa similar i encara menys tota sola a l'altra punta del planeta. Acampats. El segon dia de ruta, el camí ja s'enfilava gairebé els 4.000 metres. No tenia gaire clar si estava preparada per tot allò. Xiringuito. Paradinha. Carregar bateria. S'està filtrant una miqueta d'aigua. Ciao. Hola, ¿qué tal? Buenas. Però de seguida també vaig entendre que les persones que m'aniria trobant al llarg del camí m'ho posarien tot una miqueta més fàcil. Els vells porten cantant des de les 4 del matí. M'estic fins als ous. El recolector. I el superdinaret d'avui, sí senyor. Com també vaig aprendre de pressa que allí de tot en fan una festa. I que les pujades serien infernals. Porto com 20 quilòmetres o 20, no, què coi, 32 quilòmetres pujant. Me muero. Pero ahora bajar es bien. Adaptar el cos a les exigències de la ruta, però sobretot a la manca d'oxigen, era una batalla diària. Batalla que, amb molt d'esforç i paciència, anava guanyant dia rere dia. I desxifrant a poc els petits misteris que Perú em tenia reservats. Noves paraules, noves olors, noves maneres de fer. Viatjar amb una tenda i un fogonet per mi sempre dona més llibertat que preocupacions. Especialment quan veus que la cosa es torna a posar interessant i no saps si arribaràs al proper poble a temps. Cuartito para dos. I viatjant sola tampoc tenia temps per avorrir-me. Calia prendre decisions, planificar i resoldre entrebancs dia sí, dia també. I empènyer moltes hores.
A Huamachuco vaig conèixer l'Erika i l'Emma, però no va ser fins a Santa Clara de Tulpo que vam poder pedalar mig dia juntes. Tampoc vaig poder pedalar amb la Mireia i en Ferran, dos cicloviatgers catalans amb qui ens anàvem trepitjant els talons. I manteníem una divertidíssima relació a distància. Elles seguirien la Peru Great Divide original. Jo, en canvi, m'havia inspirat amb Wheelprint Stories per fer una ruta una mica més alternativa. Agrair a la Sònia tota l'ajuda que em va donar. Com donar gràcies a l'Elika i l'Arturo, que em van rescatar amb la seva camioneta per arribar a Guandoval. En canvi, els xoclos que em van oferir per sopar no van ser un bon regal. Dia de la tarda, des de les 8, empenyent la bici. Sembla que ara ja sí que arribo. D'allí venim, Vicunyes, Encara no duia 10 dies al Perú que ja havia vist les meves primeres llames, vicunyes, havia tastat les meves primeres granadilles i havia fet un canvi de pell. Els paisatges canviaven de pressa, però tots et feien sentir diminuta. Casual Morning i Nueva Esperança. Cap allà baix. Cañón del Pato! Cuac, cuac, cuac. Doncs au, el riu tira avall, però jo tiro amunt, 60 quilòmetres amunt. El cansament em va fer desistir de fer tota la volta al Huascarán, però tenia molt clar que volia anar a fer la meva primera caminada, a la Laguna 69. Després de deixar alguns bàrtols a una pensió de Yungay, vaig arrossegar-me fins a Llanganuco per dormir en el parc natural i l'endemà pujar per primera vegada a 4.600 metres. Les emocions estaven a flor de pell. Veure aquells paisatges, aquella bellesa, tot l'esforç que havia fet per arribar-hi, no m'ho podia creure. Fins i tot em vaig acabar fent amiga dels guardes i em van convidar a baixar gratis amb l'autocar.
saps? A Huaraz vaig estar-m'hi només un dia, amb la companyia d'en Marc, un altre català que després viatjava a Cuba. Allí, amb l'ajuda de guies locals, també vaig començar a preparar el trekking per Waiwash. Però primer em dirigia al Parc Natural del Pastoruri, tot i que no acabaria pujant a la glacera, el paisatge ja valia molt la pena. Vecina, vecina! Cada dia era ple de primeres vegades. Les primeres Puyes Ramundi, la Inca Kola, les pistes en escalèstric, les pintures rupestres, acampar a 4.800 metres i les primeres nits francament gèlides. Bon dia! Però allò era un espectacle, i ni la fatiga, ni l'asfíxia, ni el fred em treien el somriure de la boca. Buenos días! Només ho aconseguien els gossos. Doncs així tot el puto dia. Gossos bordant, i aquests que sonen una mica fieros. Guaianca. Seguia desviant-me de la Perú Great Divide per dirigir-me a Baños La Merced, on començaria el meu trekking per la serralada de Waiwash. Allí podria comprar menjar per 6 o 7 dies, trobaria col·lectius que m'apropessin a la serralada i esperava trobar algú que em guardés la bicicleta. Novament, en una comissaria de policia vaig trobar l'ajuda que necessitava. Una mica espantada i carregada com una mula, començava una ruta circular de 6 o 7 dies al voltant de la serralada de Waiwash, alimentant-me a base de galetes, macarrons i tonyina. Tot ben racionat i calculat, era el màxim que podia dur a l'esquena per pujar a colls de més de 5.000 metres. Però la bellesa dels racons que anava descobrint era espectacular i et feia oblidar tot l'esforç. També les persones locals amb qui vaig coincidir, com l'Helio, la Jessica o en Jan Marcos, que a part de preocupar-se per mi, em van donar la seva visió de Perú. La nit ha sortit gratis! Que es veu que els de l'Elefante, la comunitat de l'Elefante tenien juerga. El trekking l'acabava a la comunitat de Tupac Amaru, on em van acollir amb els braços oberts. Sodam nocillas, el meu berenar preferit. Aquí estic. I intuint que em podia quedar sense col·lectiu de tornada, em vaig entaforar al cotxe del director per sortir d'allí. Després de passar la tarda veient els còndors passar. Yo no me acuerdo, pues ¿qué deben de crear? Tornava a la comissaria de Baños per recuperar la bicicleta, fer bugada, descansar una mica i passar una ballada fabulosa amb la gent del poble.
havia pujat a 5.000 metres a peu. A partir d'ara tocaria fer-ho en bicicleta. Tinc molta son. S'està molt bé aquí dins. Però veieu? Val la pena. Quina passada. Doncs Instagram versus reality. La part aquesta al final és horrible. Hi ha unes explotacions mineres i està tot el camí així, ballat. Molt i més que em queda. A veure què anem. Abre, rapaz. 5.000 metres. Me cago en mi vida. Després del poble d'Ollón entrava la part més dura de tota la ruta. A partir d'ara, els nevados i els passos a gairebé 5.000 metres es succeïen l'un darrere l'altre. I els esforços per superar-los eren titànics. What a day. Aquí també juguen a vòlei. Sort em vaig tenir de dones com Doña Xusa o Doña Nelly, que sempre em van ajudar. ...17 quilòmetres, 1.300 o 1.400 del nivell. I ara tornem a tenir gravilla. Però el paisatge sempre era la recompensa. Flipes. És espectacular. Seguia descobrint poblets, fent noves amigues i ara la truita s'havia incorporat als menús. Aquí encara és Nadal, tu. I també seguia inventant alguna part de la ruta, a vegades amb més fortuna que d'altres. He pogut ficar el segon plat. Meravellós. A veure. Està mirant els bidons. I una senyora m'ha venut formatge. Que bé. Seguimos.
cagar. Baño, 2 soles. Ai, perdó. 4.850 avui. Primer port que faig sense empènyer. Vull morir. Ai, Déu meu. Bueno, estic en un lloc de carretera molt cutre. He muntat aquí tot el xiringuito. Però és que fotia molt de fred, ja no tenia ganes de buscar res més i aquí estic. El te i el superet. Aprofit. Doncs estic a Llorarc Mayo. El senyor Orlando m'ha deixat aquest quartito. I ara estic aquí fent una miqueta d'aigua calenta. Senyor superamable. Pues aquí dormiré. Quartito. Super. Pues estic a casa de l'Orlando, que m'ha demanat que cuini. Mentre ella amarra el cavallo, pues algo farem. Sí, acaba de posar aigua per netejar una miqueta la pols i s'ha congelat. La cadena s'ha congelat tot. Ai, senyor, em fot una rasca que te cagues. 4.920 avui, també quasi pedalant. Toma ya. Flipa. És una passada la carretera. Ho he aconseguit. La veritat que és espectacular això també. Cuidemos a los animales. Com podeu veure, el viatge no deixava lloc a l'avorriment. Cada dia era una nova aventura. Això és com un miracle. Asfalt. No m'ho crec ni jo. No val a deixar-se enganyar. Els ascensos eren realment durs. Calia estar preparat mentalment per superar-los cada dia. O podies acabar desvariejant i fins i tot creient que havies vist ovnis. Va, fa riure, ja no puc més. Ai. Estan molt bojos aquesta penya, tio. Joder. Ara m'agafa plorera, tu. Hòstia. Que heavy, tio. Molt heavy. Hòstia, no té... Buah, és que flipes també amb el canvi de paisatge aquí.
La sort és que passaves de la misèria absoluta a la felicitat més pura que mai haguessis pogut sentir en qüestió de segons. Aquí hi ha tota caques de vaques seques. Mireu, cuina de menjador escolar. Aquí estic. Bueno, m'han deixat dormir aquí, o sigui que de conya perquè fora fot una rasca ara mateix. Bon dia. Huancavelica, fins als collonets perquè no sé on fotre'm a dormir. M'atabalen les ciutats. Què voleu que us digui? Pues la placeta. Aquí estem. Hermano Huancavelicano, no te olvides de sacar los residuos sólidos en los días y horarios establecidos. Cuando escuches esta canción. Huancavelica va ser un oasis, una ciutat farcida de pastissos, els seus famosos queques, i el primer lloc on vaig tastar un autèntic ceviche. Després em tornaria a desviar de la Peru Great Divide. Em dirigiria a Santa Inés per evitar un altre pas a 5.000 metres que pel que sabia, gràcies a Wheelprint Stories, no estava en gaire bon estat. A Santa Inés, les infermeres de la posta de salut es van negar a deixar-me dormir al carrer i, a més, em van demanar que les acompanyés a fer un torn de visites per les cases del poble. Una experiència que mai oblidaré. Puesto de salud de Santa Inés. Tú sabes I l'endemà, un camioner es va oferir a portar-me uns quants quilòmetres carretera amunt. Semblava que m'hagués deixat al mig d'Islàndia. 4.950, nenes. Busca el cañito perdido. Ahí fan esmorzar. Les pujades seguien sent d'infart, però després apareixien personatges com en Marcelino i la seva dona que et convidaven a esmorzar. O com els nens d'aquesta escola, que gairebé no em van deixar marxar del poble. I és que no parava d'aparèixer gent meravellosa, com la Magalí i la seva família, que em van deixar estar tota una nit a casa seva. Fent-me sentir una més.
Encarava la recta final del meu viatge en solitari. Només disposava de 6 dies per arribar a Cusco abans que la meva parella arribés amb avió. I havia de complir una promesa, arribar al poble matern de la meva tieta. Hola, tieta Ada. Mira dónde estoy. Ya ha llegado Vilca Sumán. ¡Qué bueno! Arribar aquí va ser molt emocionant. Sentia com gairebé completat el meu viatge. Després de Vilca Sumán, tornaria a deixar per última vegada la Perú Great Divide per arribar a San Francisco de Pujas, el poble de la meva tieta. Ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita La tia Agripina i altres amics de la família van rebre'm amb els braços oberts. Arribar-hi va ser fàcil, sortir-ne no tant. Bueno, missió del dia. A veure si podem enllaçar amb la carretera o creuar el riu, veurem. M'havien advertit que aquella ruta no era viable i que a més hi havia pumes. Què podia sortir malament? Doncs he dormit a aquesta platgeta. Aquí del riu. Aquí baix. I això ara està bé. Però a dalt ha sigut tremendo. Només mireu. Les punxes assassines. Les imatges no fan justícia al calvari que va ser sortir d'aquell barranc. Però 24 hores més tard, exhausta, vaig tornar a trobar una bona pista i vaig decidir demanar ajuda. No podia pedalar més. Em van dir que a Pariabamba el director de l'escola tenia una camioneta. Sabeu on vaig fer cap, oi? Después de un día triste siempre llega otro mejor, que diuen. Recuperada de l'ensurt i conscient de que no podria arribar a Cusco pedalant, el meu cos em demanava una pausa. Arribaria a Cusco amb transport públic. Vam carregar la bicicleta en un col·lectivo fins a Bancay i d'allí, després d'un pollo brewster, amb autocar fins a Cusco. Magalí, estoy en Cusco ya. Mira la plaza de armas. Mira els famosos sucs. Em quedaven 2 dies lliures per descansar, menjar i fer turisme, abans de començar l'últim capítol. Estem aquí de luxe ja con el señor esposo. Esposo, saluda. Mira, lujo asiático. Seguiríem uns dies més fent turisme perquè l'Òscar s'anés aclimatant.
Aquí estem, fent la turistada de les vacances. A veure, què aconseguim? Després de 2 dies i més de 10 hores de cues, aconseguíem entrades pel Machu Picchu. Per no haver-ho planificat, ens va sortir prou bé. Sembla una pel·lícula, però no, és real. Estem aquí. Tornats a Cusco, arrencàvem cap al destí final, La Paz. Volíem fer-ho seguint la cordillera, però no va ser possible. Ens vam haver de conformar amb una visita exprés al massís de l'Ausangate. Encara no us havia parlat de la termoelèctrica? Buenos días. Aquí tenim els primers 4.000 del senyor Esposo. Ho està fent molt bé. Molt bé, carinyo. Xeno, xano. Has arribat a 4.000, eh? Sí. Felicitats! Sí. Seguíem pujant i l'Òscar no es trobava gaire bé, però va fer un esforç titànic per arribar a l'Arbre Pacheta. L'eufòria de contemplar aquells paisatges ens duraria poc. Era una zona de tempestes. I així lluïa la muntanya de colors. Mordor, alpacas nevadas, Esposo cabreado, més alpacas, casita nevada. I la cosa es posava perillosa. L'Òscar seguia sense trobar-se bé, però l'endemà va sortir el sol i vam decidir intentar avançar una mica més. La realitat aviat ens va fer tocar de peus a terra i demanar recer abans de ser massa lluny. Avançar volia dir trobar-nos en una zona molt remota sense cap possibilitat d'assistència mèdica. Així que vam acceptar de bon grat la cabana que ens va oferir Juan Wilca. Al despertar-nos, el mal d'alçada no havia millorat. La millor decisió era, doncs, fer mitja volta. Tocava descansar i replanificar. Es troba bé, ja ha pogut menjar. I buscant, vam topar amb la ruta de los 7 lagos, una alternativa molt més assequible per arribar a Tilali. Volcán Pabellones y Feria de Ganado. El
pabellones. Uita, quin ambientazo, tu. Ens endinsàvem a l'immens mantell ocre que era l'altiplà, esquitxat de llacs i flamencs. I creuant també el nostre últim port de 4.000 metres. A mesura que ens apropàvem a la frontera, la ruta perdia emoció. Carreteres infinites resseguint l'immensitat del Titicaca. Bona tarda. Aquí estem, el senyor va recollir les vaques. La comunitat de Corallo ens ho va posar una miqueta més interessant. Els vam haver de convèncer perquè ens deixessin acampar. Titicaca. Aquí. I arribem, Bolívia! Doncs això és la frontera. I seguim cap allà. Por nuestros abuelitos, abuelitas, que también dieron la vida. Cap de les 3 fronteres que vam creuar ens va suposar un problema. Tota la punyetera carretera, mira. A Bolívia, tot i que es palpava més pobresa, vam trobar moltíssima hospitalitat. Bueno, estem a la parròquia de Santiago de Guata.
El padre Grover. Moltes gràcies. Cap a Copacabana. Aquí portem les bicis, Pladur i Vigas. I los gringos. Diverses persones ens havien recomanat desviar-nos a Copacabana per visitar la Isla del Sol, i va ser tot un encert. Les nits seguien sent gèlides i vam continuar buscant parròquies on allotjar-nos. Última parada als temples de Tiwanaku abans d'arribar al destí final. Ja podíem veure la paz, però no teníem cap pressa per arribar-hi. Després de 80 dies, ho havia aconseguit. Ara sí, ja podíem celebrar-ho! Al bullici de la ciutat, aquells dies s'hi sumaven les protestes dels miners, però tot en un ambient molt festiu. Aprofitaríem els últims dies per descansar, visitar la ciutat i fer de gringos. El Guaina, que jo l'he estat confonent amb l'Illimani. Illimani. I l'altre, que és el decapitat. I d'aquí venim. Bye bye!
Era hora de marxar i per no desaprofitar les 13 hores d'escala a Lima vam fer una visita express al centre històric. Fins aquí el nostre viatge. Gràcies per haver-nos acompanyat. Víctor Delfín fue inspirado exactamente por el Parque Güell ubicado en Barcelona.